seguidors de Recreatiu, començam una setmana més l'informatiu setmanal. Avui veurem, vos conté una notícia recent que ha sorgit, passarem a veure els resultats de la setmana, veurem els horaris de la pròxima setmana i acabarem, per sempre, veient si anem menys complejant aquesta setmana. Començam. Per la notícia recent i és que, com tots sabem, hi ha seleccions balears de totes les categories de futbol sala, menys la categoria infantil. I per això la federació ha posat en marxa una escola de tecnificació infantil i del nostre club, concretament, han estat convocats 4 jugadors. De primer any ha estat convocat en Martín del Censor i del segon any en Pedro Palau, l'Albert Grimals i en Fernández. I res, era un poc perquè sapiguéssiu que aquests 4 jugadors nostres han estat convocats. Passam a veure ara els resultats de cada setmana. El prebenjamí B va perdre 2-9 contra el Pla. El prebenjamí A va perdre 6-3 contra el Polígono de Levante.
a si fiquem un gol. El Benjamí A va guanyar 5-2 contra el Sant Oliva. S'ha de dir que el Benjamí A se li ha vist un progrés perquè a Copa aquests dos equips van enfrontar i van empatar 4 i ara a Lliga els nostres ja han guanyat 5-2. I es nota el progrés, l'estudi del rival i tot, se nota la feina que se fa. L'Avià va perdre el derbi contra l'Hospital de Llevant 1-2. Després ja jocs un partit allà on varen tenir la pilota, però els contraatacs de l'Hospital de Llevant van ser més efectius. Passem a veure la categoria infantil. El nostre A va perdre per 2 dins la cultura Montessionà. S'ha de dir que també que el Montessionà és de segon any i els nostres que són de primer any. I amb un ajustat dels dos veiem que amb aquests lots la feina se fa ben feta i dins Montessionà no és fàcil i el nostre infantil A va aconseguir perdre només per un gol.
Passam a veure els cadets que van perdre 64 contra l'Alcudi. Els juvenils van perdre 6-3 contra el Montesión. I el primer equip va guanyar 2-7 dins el camp del Pla Sol. Una vegada vist els resultats de cada setmana, passam a veure ara els horaris de la pròxima. El prebenjamí B jugarà divendres a les 7:15 dins Montesión D. El prebenjamí A jugarà contra les organitzacions diumenge a les 10. El benjamí B jugarà contra l'Entrecultura Montesión D dissabte a les 5:20. El benjamí A jugarà dins el centre del Sagrat Cor dissabte a les 12:15. L'Aví jugarà contra el Montesión A dissabte a les 10:30. L'Infantil A jugarà contra l'Entrecultura Montesión B diumenge a les 1:30. Els cadets jugaran contra l'Andratx dissabte a les 6:15. Els juvenils jugaran contra l'Alcudi diumenge a les 12:30. I el primer equip jugarà contra les Forles dissabte a les 8. Ara hem vist els horaris de la pròxima setmana, passam ara a veure per acabar el informatiu l'any que compleix anys aquesta setmana. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes fins aquí hem vingut. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes et desitgem sort i salut. Vas a tot drap per l'univers damunt d'aquest planeta i has completat la volta al sol amb admirable dignitat. Avui fas anys, tu no ens enganyes, i els companys i les companyes fins aquí hem vingut. Fins aquí el nostre informatiu d'avui, espero que us hagi agradat i molt bé la pròxima setmana.